King James. Però què és això? Sóc un dibuix animat? Sóc un tap de bassa! No. I... què passa, nano? Bugs! Vine aquí, home! I què has vingut a fer al món dels Looney Tunes? Un tio de dins d'un ordinador ha segrestat el meu fill. Tom! Què és això, Matrix o què? Què li has fet al meu fill? Només el recuperaràs si tu i jo juguem un partidet de bàsquet. Vol jugar a bàsquet contra mi? He de muntar un equip d'èlit. Necessites un Dream Team. Deixa'm fer a mi. Sam, a veure com tires. Tornem-ho a provar, d'acord? Rescatarem el teu fill, t'ho prometo. Què em passa? Quina elegància! Us presento els sicaris! Què passa? No pata, no pata! Ai, sí que ha passat. No sóc jugador de mena, però m'hi jugo la pasta que guanyen els altres. Ei, King! Estàs a punt de perdre la família i tot el que estimes. Almenys nosaltres no rebrem. Ai, que ja no hi pensava. Tots els dibuixos quedaran esborrats. Va, nois, els Looney Tunes no ens rendim. Si hem de perdre, perdrem sent com som. Has de guanyar aquest partit i recuperar el nostre fill. Sí, som-hi, Looney Tunes! Amunt! Ja ho veurem. I ara de la banqueta dels Looney Tunes en surt el coiot. Aquesta màquina s'ha posat a llançar coiots sense parar. Me'n faig creus. Ens cal una empenta, una arma secreta. Au, va, l'àvia es pren un martini al descans. Ens hem de